sí, una comissió de coordinació on participen tots els grups, totes les entitats i tots els partits polítics que fan campanya pel sí a Valls. Primer de tot ho farà el bou tradicional de Valls, portat per la Unió d'Anelles de la Flama. El bou ens recorda que no volem perdre bous i esquelles i per això el 9 de novembre volem votar sí, endavant el bou! Llengua que gaste no sorprèn del fora. Calla, que ja se no en tombes. Si en el fons són tots iguals. Hasta em fa educar els roges cada estiu que hi ha el Mundial. Però ja està, ja n'estic farta. Que si a tu et pogués votar, diria, sí, deixa'm tranquil·la. O, sí, vés a cagar. Gitaneta, em veig alterada i això cal fer-ho com cal. Va, mira, tu poses la cimera i jo ja hi poso el pal. Ja n'hi ha prou de tanta xerrera, que encara em posareu en un compromís. Aquí ens han llogat per fer una dansa i no per criticar els que reparteixen el pastís. de la manera que sigui, si convé m'enganxaré la papereta al front i votaré sí i sí, d'acord? No res més, ja he acabat el rotllo. O sigui que, gràcies, senyores i senyors, i visca Catalunya! Són tantes les coses que volem i tan importants que no ens podem permetre de fallar. No podem fallar a tots els que un dia van lluitar i s'hi van jugar la vida per fer-nos ser on som, com tampoc podem fallar a tots aquells i aquelles que vindran. Deia el dramaturg americà Tennessee Williams sobre la llibertat. Els ocells engaviats s'accepten els uns als altres, però el que de debò anhelen és el vol. Passi el que passi, espero doncs que aquest somni col·lectiu segueixi viu, que l'esperança i la il·lusió no minvin, i que el color groc segueixi ben encès a dintre nostre, com ho està avui als carrers i places de Valls. Perquè no oblidem que aquest procés, aquest camí que hem engegat, no és pas dels polítics ni de les altres institucions, sinó del poble. I al poble tenim clar que el proper 9 de novembre votarem sí, sí i serem lliures. Visca Catalunya!
La veïna ha trucat a la urbana. Don't worry, no et raris. Go, Catalonia, go! Atrapa la llibertat. I en un poblet d'Osona molt aviat al matí la senyora Maria va comprar al mercat. Saluda les veïnes que troba al passar. De sobte es posa dreta i comença a cridar. La gent la mira, ningú no sap què pensar. I ella crida i crida i no pot parar. Go, go! Go, Catalonia, go! Go, Catalonia, go! Go, Catalonia, go! Go, Catalonia, go! Atrapa la llibertat.